Hola a Hola, tots! detectius! Hola, detectius! Hola, detectius! Som en Ratafia I la Moscatell, i avui us portem un nou vídeo. de notícies. Avui us portem una notícia molt important i esperada. Segur que us agradarà molt, així que pareu molta atenció. Traieu els vostres calendaris i marqueu la data següent, 11 de desembre. Es va anunciar ahir que s'emetria pel canal Super 3, el nou SX3, la pel·lícula 24 del detectiu Conan, La bala escarlata, i l'especial La coartada escarlata. Recordem que La bala escarlata es va estrenar a l'abril del 2021, una estrena simultània aquí a Catalunya, evidentment amb la nostra versió en català, La millor. i al Japó. Estàvem llavors en una època post-pandèmia, que ja no estàvem confinats, però teníem certes limitacions, que no podíem sortir, no sé si era de la comarca, de la província, sí. Aquests problemes que teníem llavors. Per tant, molta gent es va quedar sense poder anar al cinema a veure-la, perquè ja sabem que només és en alguns cinemes puntuals que la fan, i si ens agafava lluny doncs no podíem anar-hi. Sí. Doncs bé, nosaltres no vam poder anar junts per aquests problemes del confinament comarcal. Doncs bé, ara teniu l'oportunitat de, si per aquestes circumstàncies que vivíem no veu poder anar a veure-la, o si encara no heu pogut comprar la pel·lícula, de veure-la el dia 11 al canal Super 3 o SX3 a les 6 de la tarda. Apunteu-vos l'hora, programeu-vos l'alarma de les 6 de la tarda del dia 11. I per si us quedeu amb les ganes de saber més sobre la família Kai, després de la pel·lícula, a les 8:20 s'emetrà l'especial La coartada escarlata, que bàsicament és un recull dels moments més destacats de cadascun dels personatges que formen part de la família Kai i que han tingut lloc durant la sèrie. I fins aquí la informació que us havíem de donar avui. Ja sabeu, marqueu aquesta data al vostre calendari, 11 de desembre. A les 6 de la tarda, la pel·lícula La bala escarlata, i a les 8:20, l'especial La coartada escarlata. Us ho perdreu? Jo segur que no, i ella tampoc. I tant. Si us ha agradat el vídeo, doneu-li un bon m'agrada i sobretot subscriu-vos al canal per ajudar que aquesta petita comunitat en català del detectiu Conan continuï creixent. Així que, sisplau, subscriu-te. I per part nostra això és tot, així que ens veiem al pròxim vídeo.